Yo. Avui he escrit un rap, avui, per demà i pel futur. Sí, des de Manresa, al cor de Catalunya, que arribi el missatge, perquè ens ho mereixem. Yo, ningú més enveja, tòxica barreja, ningú més enveja, tòxica barreja, ningú més enveja, tòxica barreja. Estoy bien y lo digo así. No hi haurà cap força que ens pugui callar. Això ja no s'atura, volem la llibertat. No hi haurà cap força que ens pugui frenar. Això ja no s'atura, visca la llibertat. Si algú no m'agrada, tinc el dret de protestar per reivindicar la nostra llibertat. Estem farts d'estar discriminats. Deixeu-nos fer la nostra pareu, ja massa tards ignorants. Pareu d'inventar, veniu a Catalunya a veure la veritat. Mites i més mites, mentides i mentides, apagueu la puta tele, no més fantasies, ja és l'hora de sortir del niu. Hauríeu de saber que una flor no fa un estiu, em sento viu. El tema va d'amor, si ens teniu tan odis perquè estem al vostre cor. No hi haurà cap força que ens pugui callar, això ja no s'atura, volem la llibertat. No hi haurà cap força que ens pugui frenar, això ja no s'atura, visca la llibertat. Contradiccions, em toca i els collons, molts dels vostres ídols són de la nostra acció. Motoristes, cuiners, presentadors de la tele, esportistes d'elit, tot pel puto interès. L'últim de la fila d'aquest últim mes, guanya l'Eurocopa, MVP i res més. És el Pau Gasol, us marco un altre gol, pareu de fer el capullo i deixeu-vos fer el vol. És original, també és per flipar, fins i tot feu pa amb tomata a la capital. Per Déu, quina vergonya que el president d'Espanya no sàpiga les normes de dependència. És el que hi ha, necessiteu la nostra ajuda per seguir guanyant, però que covards, pareu de tirar arts, sigueu més humans i apreneu a respectar. No hi haurà cap cosa que ens pugui callar, això ja no s'atura, volem la llibertat. No hi haurà cap cosa, volem la llibertat. M'he equivocat, podria dir molt més, però crec que ja s'ha entès. Demanem la llibertat, no volem res més, ja comença el part. Ja hem tret mig cap, respecteu la nostra llengua i la identitat. No hi haurà cap força que ens pugui callar, això ja no s'atura, volem la llibertat.